Què tal, com esteu? Benvinguts a una nova edició del Temps Lliure itinerant, amb més coses, més propostes, més reportatges, més entrevistes. I hem vingut fins a Bonastre, al celler Sicus. Des d'aquí volem parlar-vos i donar-vos a conèixer un projecte que té molt bona pinta, i ho diem de debò, i ho diem destacant totes les lletres, i que es diu Terra i Taula. És una unió de productors, de restauradors, de cuiners, de cellers. Bé, és un matxembrat molt atractiu i que avui intentarem donar-lo a conèixer, o almenys un tastet perquè sapigueu de què va de la cosa. A banda d'això, us volem mostrar des de la sala de Portal del Pardo una nova exposició de pintures, en aquest cas de Maria Antònia Soler. És obligat, en aquests casos, anar a conèixer aquesta nova exposició que ja podeu visitar. I acabarem amb una proposta que també té a veure amb la terra, no amb la taula, però sí amb la terra pròpiament dita, perquè des del Marge, que és una secció ecològica de l'ADF de Clot del Bou, organitzen una sortida, un homenatge aquest diumenge per conèixer els marges, les cabanes de pedra seca. En donarem els detalls i explicarem la convocatòria. És el contingut, doncs, que us hem preparat en aquesta nova edició del Temps Lliure itinerant. Gràcies per fer-ho possible. I no perdem més el temps. Ens hi posem. Saber. Estem en una comarca de bons productes, de bons cuiners, de bons restaurants, de bons cellers, així que és relativament fàcil crear un projecte que uneixi productors, restauradors, cuiners, cellers, tot un matxembrat que ja fa uns mesos va créixer amb el nom de Terra i Taula. Els volem conèixer en profunditat i en tenim moltes ganes, perquè volen fer moltes coses, tenen molta energia i allò que es palpa, que tenen ganes de fer coses. En presentem una mostra, És una mica la mostra de productor, restaurador, cellers, us els presento. És en David Bernet, de restaurant Vell Papiol. David, gràcies per venir. Gràcies. En Jaume Soler, de Calçots del Montmell, en aquest cas productor. Restaurador, productor, que sí? Com estàs? Bé, plena forma. Fantàstic. I un dels cellers que a més és on ens han cabit en el programa d'avui, que és l'Eduard Pier, de cellers Sicus. Com estàs? Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies per deixar que vinguem, per això. Gràcies a vosaltres, un plaer. I una mica trasbalsar-vos una mica a la tarda d'avui, És un plaer. Terra i Taula. Puc veure que sou gent jove. Suposo que hi ha una mica de tot, no? Una mica els que porteu una mica la cara visible sou gent jove. I això ja dius, ostres, aquí hi ha energia. És veritat o no, això? Sí, la veritat és que és un projecte jove. Tant els que estem aquí com la major part dels integrants, la mitja d'edat és bastant baixa. Això és bo. I, bueno, això és senyal de molta empenta i amb ganes d'innovar, de crear i de donar-li el tom a la situació. A veure, sense desmereixer els veteranos i la gent que té experiència, Tenim algun també de veterano. No, ho dic perquè a vegades aquest tipus de projectes va associats a això, no? A gent potser més gran, sembla que a vegades la taula té aquests tòpics de la pagesia i tot plegat, que trenquem tòpics per començar i penso que aquest és un exemple. Abans de res, abans que m'enrotlli més, expliqueu-me en què consisteix Terra i Taula. Què consisteix aquest projecte? D'entrada, qui ens ho explica? El David. Mira, Terra i Taula bàsicament és una unió de productors i cuiners del Baix Penedès que vam creure oportú que a nivell professional sempre parlem de productors i de cuiners, perquè entenem que és la figura aquesta, el personal de professionalització, que la unió d'aquests tres sectors podem treballar conjuntament per promocionar el que es fa aquí al Baix Penedès, el bon producte, la bona cuina, i a poc aportar el que és la cultura gastronòmica a tots. Fer arribar, bàsicament a través de la cuina i dels productors, tots els valors afegits que tenim en aquesta comarca i potser es desconeix una mica. Clar, és això, ho deia al començament, penso jo, és una comarca amb molt de potencial en aquest aspecte i sembla que ho han descobert de fa poc, relativament, no? Parlem més tard que nunca, que diuen, però tot això veig que hi ha iniciatives que el Vinatàs també em ve la memòria de no fa gaire, vull dir que és una mostra que sembla que hi hagi aquesta inquietud com de realment creure's el que hi ha al Baix Penedès, i sou una mostra, no, potser? Començar a creure'ns-ho, exacte. Fins ara potser no ho havíem cregut tant, no trobaves dins de la comarca els restaurants, no trobaves els productors, i ara sembla que sí, que en general al país ja ens comencem a creure el que tenim, no només a la comarca, sinó que és un tema ja
català, potser, no? Clar, està molt bé. Quins objectius perseguiu? Més o menys el David ho descreia, però exactament quins objectius us heu marcat? Bueno, com a objectius hi ha la promoció del producte que es fa aquí, es fa producte de qualitat, per tant, donar-lo a conèixer, perquè moltes vegades no es pot valorar si la gent no te'l coneix. Per tant, el primer objectiu és donar a conèixer un producte de qualitat. A través d'això i d'uns cuiners excel·lents, donar idees de com treballar-lo, de com utilitzar-lo, perquè si tenim un bon producte i no sabem què fer-ne, ens trobem en un topall. Per tant, aquí hi ha una segona part, que és que els cuiners ens ajudin a divulgar les propietats i diferents maneres de treure-li profit en aquell producte. I com no, si en aquesta comarca no utilitzem vins per regar aquestes viandes, doncs anem molt malament. Aquí tenim, el Penedès és conegut pels seus vins, moltes vegades l'Alt Penedès, però aquí el Baix Penedès hi ha vinya, hi ha cellers excel·lents i, ostres, el maridatge és que és natural, és fantàstic. Clar. Comenteu, aquest potenciar la relació entre productors, entre restauradors, que és un fil directe, una cosa és l'altra, difícilment pot crear. Fins ara què passava? Doncs quedava més despenjat o què? No s'organitzava, si més no? Quedava una mica més despenjat, sense organitzar, sense un criteri clar per al consumidor, que tampoc no ens veia ordenats, i allò també és important, perquè potser s'estava prenent un vi de la comarca, però tampoc no li comunicava, que és molt important, acabava comunicant al consumidor final. Bueno, sí, això. Mica en mica, quan vau presentar-ho, em comentava abans, el 13 de novembre vau fer la presentació pública, és a dir, que sou molt joves relativament. Com va sorgir? És a dir, com us vau posar d'acord? Qui va ser qui va agafar una mica la bandera i dir, nois, seiem un moment i parlem-ne de tot això? Com va començar? Qui m'ho pot explicar? Bueno, de fet, hi havia unes inquietuds a nivell de producte. Com a cuiners trobàvem unes inquietuds que cada cop havíem de buscar producte i ens costava, el que comentava abans l'Eduard. No hi havia com una xarxa. A nivell de Catalunya i la gastroteca, que ens va servir per conèixer alguns, i llavors, a poc, aquestes inquietuds professionals que teníem, tant els productors com els cuiners, i per buscar una línia de treball, aquesta línia de qualitat, ens vam anar a juntar i vam dir i ara això ho hem d'acostar a la gent, també, no pot ser que només es quedi. Com a cuiners sí que és molt positiu poder treballar directament amb el productor o amb el celler i aquest contacte directe, perquè al final els cuiners transmetem una mica l'essència, la filosofia que aquests senyors han començat a la terra. Llavors, el contacte aquest directe amb el productor, amb el cuiner, hauria de ser natural i és necessari. Llavors, com a inquietud professional de cuiners, van dir això, nosaltres anem a fer una unió i a nivell professional als cuiners a jugar una mica amb aquests productes, donar-los una mica la volta i potenciar també la cuina en si, l'ofici del cuiner i la cultura gastronòmica. En sabeu dir més o menys quants restauradors hi ha, quants productors, quants cellers compta avui en dia Terra i Taula? De memòria ho sabeu? En cellers som 4 cellers, que hi ha Gener Aventura, Augustus, Partida Creus, de Bonastre i jo mateix amb Sicus. De productors, tenim... De productors jo mateix, amb el Calçot del Montmell, després hi ha l'Hort de la Tona, tenim el formatge Marvall, després hi ha l'Augustus també en la vessant de vinagres, tenim el Camp de la Sort, que fan ous ecològics i productes ecològics també, i em sembla que no me'n deixo cap. Bé, són uns quants, no? I l'oli. I l'oli, el Torplum. Això, veus? I de restaurants, David, te'n recordes? Sí, som 4 cuiners, és en Jordi Martínez del restaurant El Bosc, que és aquesta la figura del cuiner, que el propietari és l'altre Jordi Raventós, que és sommelier, i és aquesta figura de, insisteixo molt, del cuiner, perquè nosaltres en si hem de parlar de cuina, cuina i maridatge. I això es fa des de la cuina, i com no volem ser un grup més de restauradors o que la gent es pensi que som a nivell empresarial una associació més. Nosaltres fem això perquè ens ho passem bé parlant, ens passem bé, explicarem després fent tallers de cuina, fent visites a les finques, ens ho passem bé i ens ho creiem molt i per això ens hem entès molt bé, potser la joventut també, les ganes de fer coses. Llavors, tornant una mica, el Jordi Martínez del restaurant El Bosc, en Jordi Guillem del restaurant L'Omam, el Josep Pasqual del restaurant Ull de Llebre, jo mateix de David Bernet del restaurant Vi Papiol, i quedem repartits una mica a la comarca, una mica a la part de dalt i una mica a la part de la costa. Mirant la plana web, que és molt recomanable, que li doni un cop d'ull, terraitaula.cat, així de senzill, terraitaula.cat, poden trobar tota la informació de tot aquest projecte, teniu com molt diferenciat, productors, restauradors... És una mica, i més amb aquesta pregunta concreta, què oferim als productors o què oferim als cuiners? Si us faig aquesta pregunta, què em direu?
Jaume, productors. Bé, a nivell de productors el que intentem oferir és un producte de qualitat, per damunt de tot. Cadascú en el seu segment, però un producte de qualitat, que a més esdevé de proximitat, que a més en algun cas esdevé ecològic, que no és condició indispensable, però és un valor afegit que se li dona. I el que intentem és transmetre la passió que hi aboquem en aquell producte i intentar difondre les qualitats que té. I, com no, en contacte amb els cuiners, com deia abans, que són els que saben moltes vegades apreciar, treure el màxim profit d'aquell producte, i moltes vegades són els que t'apreten i diuen, escolta'm, per què no fas un pas més? Per què no intentes aconseguir-me allò? Vull dir que moltes vegades l'un per l'altre també ens ajudem a anar estimulant-nos i caminar més endavant. I què ofereixen els cuiners, David? Primerament, intentar ficar nom i cognom a les nostres cartes, de fet, no? Poder dir, per nosaltres, com a cuiners, poder treballar productes de qualitat i en aquest cas de proximitat a la cuina és fantàstic, no? I a més, quan ho pots ficar a la carta i pots ficar noms i cognoms, en aquest cas, no? Calçot del Montmell, de Jaume Soler, i pots explicar a la gent com és aquest producte, en què es diferencia aquest producte i per què realment té aquest gust, no? Perquè al final nosaltres som uns transmissors. Tot comença a la terra, però també hi ha un productor que fica les seves mans perquè allò sigui possible, no? Perquè no tots els productes són iguals. I després, com a cuiners, què oferim, no? Com has dit a la pàgina web, trobareu receptes també, no? Llavors, els nostres coneixements dels 4 cuiners, que són joves, que ens hem format, curiosament els 4 a la mateixa escola d'hostaleria en èpoques diferents, però ens hem anat formant en diversos restaurants, doncs aquesta, una mica la professió, no? Ficar la professió, ficar aquests productes, no tenim secrets entre nosaltres, som molt oberts amb això i ho volem ser amb la gent també. Volem agafar aquests productes i ensenyar-los a cuinar o d'una manera diferent o explicar aquells trucs o animar a la gent, perquè ara mateix la cuina és una cosa de passió a vegades, i la gent és com el món del vi, no? També la gent que sap de menjar o sap de vi en sap molt. En sap molt, correcte. És veritat que cada cop potser la gent en sap menys de cuinar, però la gent que en sap, en sap. Llavors, a nivell d'això, de poder ensenyar aquestes coses i de fet gaudir cuinant, que és el que ens agrada a nosaltres. I una cosa que transmeteu, també per donar, abans dèiem, aquesta joventut, aquesta energia, aquestes ganes de fer coses, és aquesta unió, allò que la unió fa la força, que a vegades quan parles de restaurants, parles de cellers, sembla que competència, no? I sembla que haguis de mirar per sobre una mica sobre l'espatlla, no? Però veig que no, al contrari, la unió fa la força, hi ha aquest bon rotllo que ajudarà entre tots a sortir en moments que no són gaire fàcils, però sí que estan agafant aquesta volada i aquesta repercussió en la cuina i en els cellers, no? I a pregunta amb tu, també, el que li feia ell, Eduard. Un petit incís amb el que em deies, per exemple, que no hi ha competència totalment, aquí no hi ha competència. Cada productor, cada cuiner és una part ambaixador del producte del costat i alhora dels restaurants. No només no hi ha competència, sinó que sobre hem de saber explicar perfectament el que tenen els costats. Clar, que hi ha un lligam estretíssim, el producte, la cuina i a més tot això regat, com deia abans el Jaume, amb els vins d'aquí de la comarca, que són excel·lents, són boníssims. I també una pregunta que els hi feia amb ells, no? En aquest cas, què podeu oferir als cellers, no? Una cosa que podem oferir el maridatge perfecte. No podem parlar d'un calçot ni d'un restaurant d'aquí amb una elaboració, sinó el podem maridar amb els vins de la zona. En aquest sentit és el maridatge perfecte. Un calçot, si podem maridar amb un xarel del Baix Penedès, amb un sumoll o amb un macabeu, és tancar el cercle. Potser, m'ho he atrevit a dir-ho, però és una mica més complicat que ells, perquè tu ets una mica, productor i una mica, no restaurador, però que t'encarregues d'oferir el producte final, és a dir, que us encarregueu de començar-ho, distribuir-ho, com aquí diu, embotellar-ho, és una mica una feina complicada aquesta. És que parlem ara, hem parlat de cellers, però aquí entren viticultors, enòlegs, també donem, igual de la mateixa manera que parlem de cuiners i de productors, en el nostre cas parlem de viticultors, vinaters, parlem de les persones. Per suposat, potser és la part més complicada o no. Nosaltres no tenim un producte tan fresc com pot ser les verdures, però també podem donar un avantall més ampli als restaurants amb una data de caducitat més llarga. Però bé, suposo que amb això, amb aquests contactes, amb aquestes relacions, la cosa és una miqueta o una més fàcil, no? Més fàcil, per suposat. És un plaer. Activitats, què voleu fer? Hem conegut aquests objectius curt i llarg termini, però activitats concretes sí que voleu fer molta cosa, que voleu fer diferents cursos de cuina, maridatges, tastos de vins, no sé si hi ha alguna cosa prevista, com ho voleu fer això? Estem en ella. Hem fet una jornada gastronòmica amb el que portem de temps, que va ser el de l'oli d'oliva Torklum. Hem fet tallers de cuina, diferents elaboracions de l'oli,
Ara mateix començarem amb les jornades del calçot i podrem veure diferents elaboracions del calçot fora de la típica calçotada o calçot a la brasa, no? Això és la gràcia també. Amb l'oli vam descobrir moltíssimes maneres de poder elaborar plats amb oli i a més ho vam poder fer en un taller amb els 4 cuiners pels assistents que estaven allà, que per mi era un luxe, no? Igual que pels productors, nosaltres podem poder fer un maridatge, no? Pels productors era un luxe que tinguéssim els 4 cuiners elaborant el nostre producte, a més sent ambaixadors, el que dèiem abans, d'aquest, no? Alguna cosa més prevista així curt llarg termini? Bueno, ara, per exemple, el que se'ns presenta de forma més immediata, que començarem ara al febrer, són les jornades del calçot. Aleshores, això què inclou? Doncs inclou que els restaurants treballaran específicament aquest producte, fent cartes específiques, explicant-li a la gent una miqueta del que es tracta, per poder-ho explicar més bé. En aquest cas jo aniré als restaurants a intentar transmetre a la gent el perquè d'aquest producte, una miqueta donar-los a conèixer què té d'especial. Després es faran degustacions a càrrec del restaurant, la gent poden anar a degustar els menús que faran aquests grans cuiners, amb els vins, una miqueta. Tornem a lligar-ho tot, no? Clar. Més endavant hi ha la possibilitat de fer una visita a la finca, on in situ la gent podran veure l'entorn, de la manera de treballar, etc. I com deia l'Eduard, una de les activitats que també té molt de ressò és que gràcies a una col·laboració amb l'Aplitec, que està al Vendrell, els cuiners poden fer una aplicació molt directa, que és demostrar-li a la gent trucs de cuina, secrets, com treballar aquell producte, però d'una manera molt gràfica i molt pràctica. Una altra cosa que es fa és, algunes de les receptes es publiquen a través d'internet, és a dir, a través de la pàgina web es pot fer un seguiment de totes les activitats, es van publicant articles, bé, és una cosa molt viva i molt dinàmica. La gent que no perdi pistonada, tornem a recordar que està a plana web, territaula.cat, aquí trobareu, suposo que l'agenda d'aquestes activitats i tot això que aneu fent el dia a dia, sobretot amb les calçotades, i que la gent està una mica embogida també amb les calçotades, no? I poca gent sap que els millors calçots de Valls de l'ADO Valls són d'aquí al Montmell. Sí, senyor. Sí, de moment sí. Aquest diumenge hi ha concurs, no? Aquest diumenge provarem de revalidar el títol, però vaja, fins ara podem dir que els millors calçots són del Montmell. Esperem que a partir d'aquest diumenge podem revalidar-ho, això. I és el que deies abans, no, David, que, clar, si tens un bon producte i no l'elabores bé, caga de l'emos. Sí, passa que per començar és molt important el producte, perquè de fet a nivell culinari, a nivell tècnic, es nota molt la diferència quan cuines un producte de qualitat amb un altre. I aquí és on es comença a transmetre més, i després és el sabor, però sobretot les qualitats que té a l'hora de cuinar-lo, el potencial que té, i el contacte aquest directe amb els productors. I llavors saber transmetre l'essència aquesta que ha començat fins als comensals, i després a fora del restaurant, tal com ha dit, amb el taller de cuina o amb receptes que poguéssim fer. Cultura, paraules majúscules, cultura astronòmica, cultura etnològica, cultura de la terra. Vull dir que, nois, endavant, força, desitjar-vos la millor de sorts. Us anirem seguint, d'acord? Així que si hi ha alguna cosa ens posem en contacte i en parlem. Gràcies de nou. Seguim a Bonastre, però des d'aquí us expliquem una nova iniciativa, una nova exposició de la sala del Portal del Pardo, al carrer Major del Vendrell. Una nova exposició de pintures de Maria Antònia Soler. Com sempre, i com ens agrada fer, us mostrem, us fem una mica de tastet de què hi podeu trobar.
La secció mediambiental de l'ADF Clot de Bou organitza per aquest diumenge una sortida, un taller, un homenatge a en Josep Pallés Campanera, mort recentment i un gran amant de les construccions de pedra seca. I justament el millor homenatge és parlar i explicar en què consisteixen aquestes construccions de pedra seca. Recollim els detalls i la convocatòria de la sortida d'aquest diumenge. Al Marge és la revista de la secció mediambiental, per dir-ho una mica així, de l'ADF Clot de Bou. L'ADF Clot de Bou és un conjunt d'ADFs de 3 municipis, que són la Bisbal, Mas Llorenç i Albinyana. I un grup de persones pertanyents a l'ADF van decidir un dia dedicar-se més a l'estudi o a la divulgació del medi ambient de la nostra zona i van fer la revista. L'any passat, un dels companys de l'ADF, el Josep Maria Vallès, ens va deixar. Era un noi molt dedicat a la divulgació de la pedra seca, les barraques, els marges. Era un gran coneixedor d'aquest tema, fins i tot havia impulsat i havia muntat exposicions, reculls fotogràfics, té publicacions sobre això. I com que ens va deixar l'any passat, vam pensar que la millor manera de fer-li un homenatge era una matinal per reconstruir un marge i dedicar-li unes paraules. Més que res vol ser una trobada d'amics del Josep Maria. Sí, la idea és que quedarem a les 9 del matí a la Bisbal, a la plaça de l'Església, que és un lloc bastant conegut i a lloc per aparcar a prop, i anirem caminant fins a la masia de Mas Vilella, que això és el camí de la costa, ja no costa gaire de trobar, és el camí del cementiri. Allà hi ha una zona amb un tros de marge que està per reconstruir i algun altre tros de marge que també està una mica deteriorat. Mirarem amb els margeters de la Bisbal, ens explicaran com ho fan i com es treballen els marges de pedra seca i reconstruirem aquests marges una mica. I pels vols de mig matí, per allà a les 11 o això, hi ha un tros de marge molt bonic que el Josep Maria havia fotografiat en més d'una ocasió, on mirarem de treure una pedra sense que es faci malbé el marge. Hem parlat amb els nostres margeters i de capçalera i creuen que és possible, i posarem una pedra commemorativa d'ell que ha fet la Roser Oter. Sí, això són les 9 el diumenge, dia 27, a les 9 del matí, a la plaça de l'Església de la Bisbal del Penedès, per anar fins a la masia de Mas Vilella, que és un quart d'hora caminant, i conto que al migdia ja estarem. Dimecres 25 es presenta el llibre El Penedès sota les bombes, crònica d'un setge aeri 1937-1939, un estudi de Ramon Arnabat i Adrià Cabezas que presentarà Anna Sabanés. L'acte tindrà lloc a les 8 del vespre al Centre Cívic L'Estació. Organitzen el Patronat Municipal de Serveis Culturals i l'Institut d'Estudis Penedesencs. Diumenge 27, el cicle de joves intèrprets a l'Auditori Pau Casals rep la pianista Berta Brull. El seu recital començarà a les 12 del migdia i l'entrada val 5 euros. I a la tarda, segona representació del gran espectacle dels Pastorets del Vendrell. L'obra comença a les 5 de la tarda al Teatre Municipal Àngel Guimerà. L'entrada val 10 euros, 5 euros pels menors de 10 anys. Dilluns 28 comencen els preparatius per la xatonada popular del Vendrell i ho fan amb els cursets infantils Aprèn a fer xató. Nens i nenes nascuts entre el 99 i el 2005 participaran en aquest taller culinari de 5 de la tarda a 2:45 de la tarda a l'Escola Pau Casals. El curs per preparar els joves xatonaires es repeteix el dimarts 29, aquesta vegada a l'Escola Sagrat Cor, de 2:45 a 6 de la tarda. És una proposta del Patronat Municipal de Promoció Econòmica que en farà una tercera sessió el dimecres dia 30, a les 5 de la tarda a l'Escola Àngel Guimerà. Més tard, a 2:15 del vespre, serà el torn dels adults. El curset Aprèn a fer xató pels nascuts abans de l'any 98. I des de la Biblioteca Pública Terra Baixa, la proposta del Club de Lectura és comentar Una dona difícil, de John Irving. La trobada a 2:15 a la sala polivalent de la Biblioteca, del carrer Major. Doncs ja ho tenim, deixem-ho aquí. D'aquí pocs dies tornarem amb moltes més coses, més temàtica, més reportatges, més entrevistes, allò que ens agrada explicar-vos. Mentrestant, televisió a la carta, ben útil, www.rtv-elvendrell.cat. Sempre que vulgueu, podeu anar a conèixer els programes que fem al Temps Lliure Itinerant des d'aquest servei. I correu electrònic perquè digueu la vostra, tempslliure@rtv-elvendrell.cat. Que tingueu bons dies i fins aviat. No hi falteu. Adéu-siau.
setmana.